Colors de Monstre és el nom que rep esta col·lecció de jocs que la companyia Toms Creatius va portar a quart per a que tots els xiquets i xiquetes passaren una agradable vesprada jugant amb ells. Pues muy bien, porque a los niños les gusta mucho y aprenden a jugar con cosas que no están habituados a jugar habitualmente con ellas. No sé, un poco sorprendidos, ¿no? El rollo de coger enseguida la bolita, pues ahora a ver dónde la meto, dónde se pone, cómo va... Sí. Jocs imaginatius, nous per a ells, que com diu el seu creador, els farà funcionar el cap. Tots tenen el mateix concepte de joc, jocs d'habilitat, jocs d'enginy. Aquesta està il·lustrada per un il·lustrador molt important. Pues se coge este palo, cogemos una bola con esto y después la sacamos. A ver, aquí hay unos agujeritos y hay dos pelotas pegadas. Entonces hay que darle aquí abajo para que vaya. Y después cuando lleguemos aquí, la otra empieza y da la vuelta. En el Parc de Sant Onofre s'ubicaren estos 45 jocs, distribuïts en 25 espais. A més, el xiquet aprendrà a reconèixer el carrer com un espai de joc i, sobretot, els farà aflorar eixa capacitat intrínseca que té tot xiquet, la d'investigar i jugar. El nen jugarà, el nen és intrínsec del nen, jugar és una part molt important de la socialització del nen i llavors el nen, si el joc és bo, el nen juga. Lo tiras para acá y después lo vas subiendo para aquí y lo tienes que coger con la boca esta y tirarlo ahí. Yo antes he visto que hacían así y tenía que ponerlo ahí. Pues tienen que levantar un poco la madera y si cae en un hoyo que es pequeño y ahí y si se te cae lo vuelves a empezar. La ciutat en si també és responsable de l'educació dels nens, del seu oci, i penso que els espais de d'oci i de festa també hi ha espais pels nens. És una jornada enmarcada en les festes patronals de Quart, perquè és important que els actes abastisquen a totes les edats.